Montserrat és un dels pocs llocs del món on la bellesa de la natura, la qualitat cultural i la dimensió espiritual estan estretament lligades. Per això, el poble català l'ha erigit en un dels seus símbols fonamentals. L'original configuració física de la muntanya ha atret l'home des de sempre i l'ha anomenada Montserrat, que vol dir muntanya serrada. En el reduït espai de 10 quilòmetres de llargada per 5 d'amplada, s'alcen desenes de turons de formes capricioses que la imaginació popular ha batejat amb noms suggeridors com la mòmia, la trompa de l'elefant o el llegendari cavall bernat. El pic més alt, Sant Jeroni, fa 1.235 metres. Sovint, aquesta catedral geològica ha fet descobrir en l'home la seva dimensió transcendent i l'ha projectat cap a Déu. La tradició cristiana del país venera en aquest lloc la presència espiritual de Santa Maria i ha promogut la seva devoció mil·lenària sota l'advocació de la Mare de Déu de Montserrat. Montserrat és un indret singular i un lloc de cultura. Un espai de trobada i d'encontre personal. Un monestir de monjos benedictins i un santuari de la Mare de Déu. Montserrat compta, com hem vist, amb diversos instruments orientats a garantir el futur del símbol més característic i universal del nostre país. Tot plegat amb un objectiu principal: apropar a Déu les persones que hi pugen.